¿Quiénes son las normas básicas según el camarero para hacer una dieta cardiosaludable? Bueno, está claro que en el dosis de prensa que vos parlen, pues sobre todo la utilización de... Así en el libro parlen, pero bueno, yo, aparte de todo lo que vos parlen así, todo este tipo de recomendaciones, como que gastar oliva verde, extra, las frutas, las verduras, todo, un poco todo lo que es la cocina mediterránea, ¿no? Sobre todo no gastar grasas animales, o sea, que la nuestra dieta no tiene una presencia importante de grasa animal, que las grasas que puedan consumir, que siguen de origen vegetal, siempre que sea posible, el consumo de peixos flaus es importantísimo también, y de todas las grasas que deriven de peixos flaus, por eso estaba diciendo el doctor abans que en los países nórdicos, paradójicamente, encara que todos saben que tienen una alimentación muy rica en grasas de origen animal, también como puede ser cuinar en mantequilla también, o gastar molta nata, molts derivats làctics, pues també gran part de la seva cuina la sustenten en el peix blau i en totes les gràcies que deriven del peix blau. Nosaltres, dins del nostre àmbit, o un poc intentant buscar també aquestes similituds en la cuina que consumim ací a la Comunitat Valenciana, pues sobretot fer una gran incidència en el consum de frutes i verdures, que les tenim magnífiques. Els peixos també, que tenim un peix inigualable en tota la resta de l'estat espanyol, i simplement pues, intentar no carregar molt de calories les nostres menjades, que no siguin copioses, que siguin... Tots sabem els hàbits alimenticis adequats com són, menjar moltes voltes al dia, poca quantitat, i aliments que sabem que s'entén bé, perquè després cadascú també té que conèixer un poc el seu organisme i saber què és el que és adequat per a cadascú, perquè el que és bo per a mi pues segurament no serà bo per a l'individu o viceversa. No? Jo crec que tindre un poc de sentit comú, que sincerament és el menys comú de sentit. No? Però tot el món intentar conèixer-se a si mateix i saber estar un poc aplegat, però tinguem molt en compte també que l'acte de menjar no té que ser algo banal, no? Que comporta un ritual, que el ritual és poder sentar-se en tranquil·litat, a una taula, siga en un restaurant, siga en casa, però que les coses tenen que fer a consciència. I menjar és una importantíssima i es fa moltes voltes al dia com per a ningunejar-la de la manera que es fa moltes voltes. Menjar qualsevol cosa de peu, ràpidament, que tot el món ho fem, jo el primer, és una cosa que jo crec que no serà una pràctica que risoldablement no ha de ser molt bona. Doncs, això. Porque hay que añadir una cosa. Sí, claro. Bueno, aunque sigue una perogullada, ya que menjar per a viure i no viure per a menjar. També és molt important evitar tots aquells aliments que s'ensorbisquen ràpidament. És a dir, tots aquells aliments que estan molt vinculats, i sobretot els hidratos de carbono, el sucre, que tenen l'organisme que ha de fer poca feina per absorbir-los, tot això hi ha d'intentar evitar-lo o disminuir-los en el possible. Hi ha de menjar aquests aliments que a l'intestí li costa un poquet més d'absorbir. Sobretot per una part, millor per l'intestí, perquè massa fibra i pugui manejar-se, i per una altra part per donar-li temps a l'organisme a que la insulina, quan arriba el menjar a la sang, no tingui una sobrecarga molt elevada, passa un pico molt alt, perquè això sí que es fa. Els sobrepicos d'insulina produïts per la ingesta ràpida d'hidratos de carbono fa que hi hagi una hiperinsulinèmia i al fi els receptors finals de la insulina no treballen bé. Aleshores, hi ha moltes malalties, com és la diabetes, i desgraciadament en aquesta comunitat tenim una incidència molt alta, i és produïda perquè estem menjant aliments massa refinats, ja que menjar més llegums, que tenen la gran quantitat de calories i que costa un quilo més d'absorbir, i evita la pujada súbita d'insulina, que pot haver un hiperinsulinisme i una resistència a la insulina, i això produeix, a més, una cadena que va fent mal a totes les dades. Perquè en la Comunitat Valenciana, que en teoria estem consumint una dieta mediterrània que inclús vol ser considerada patrimoni de la humanitat, n'hi ha una incidència tan gran de fer cas de l'hospital? Com vostè ha dit molt bé,
en teoria, però no en la realitat. La realitat és que no se menja conforme se devia de menjar. Hem importat altres tipus de menjar i no mengem el que menjaven els nostres avis. Això és la veritat. Els nostres avis menjaven molt més verdura, molt més tomaca, verdures, els aliments no estaven tan depurats com actualment. Enguany se fa una fast food molt ràpida, se menja molta pizza, molt d'arroc, hi ha que menjar-lo sí, però jo soc un poble que és el de l'arroc, intento defendre-lo, però hi ha que menjar-lo en les seues proporcions. I sobretot, si ho ha de fer molta faena després, doncs sí que ha de menjar com els ciclistes, que mengen molta pasta, perquè és un aliment que ha de fer activitat en el mateix moment. Pel resto de persones, doncs hi ha que menjar, sí, arròs, però les quantitats sempre, mirant les calories. Cada un, com ha dit el cuiner, ha de fer les calories que ell aporta. Jo moltes voltes he dit, què ha de menjar vostè? Doncs mira, moltes persones que estan obeses, i és un altre problema que tenim, és que se menja massa. Una cosa és menjar per a viure i una altra cosa és viure per a menjar. Què tinc que fer? Doncs mira, vostè menja el que càpia en un pla de postre. Que no es facin vostès més problemes. Mengen de tot, però el que càpia en un pla de postre. Primer, segon i el postre, tots allà. Bueno, però des d'abans és una manera molt suau que la gent se consciente que el que ha de menjar, o menys un plat, però claro, si així, abans menjaven totes les cases un plat únic i després un plat. Això era la norma. Actualment mengem primer, segon, tercer, cafè i després alguna pasteta. Bueno, això ja no és la dieta mediterrània. Això ja no és la dieta mediterrània, és una altra cosa. Se menjava un plat d'arròs, un plat de fesols, i després, i a voltes era únic tot, estava tot mesclat ahir. Les proteïnes de la carn, del peix, es feia tot en el mateix plat. I després n'hi havia un segon plat. Ja no hi havia res, però en totes les cases, de les més altes a les més baixes. Fem tres plats, un primer, una entraeta, després un primer plat, un segon i el postre, és el que se fa ara. Per què? Doncs perquè tinc més poder adquisitiu. Llevan de rics, no?, que patien gota, de tant d'agrar que menjaven. I els plats tenien aquests problemes. Una pregunta, la fideuà, per exemple, que és un plat de Gandia, és cardiosaludable? Sí, en la seva mesura, eh? Depèn de la quantitat. En un plat de postre seria cardiosaludable, no? Sí, com un plat de postre, sí, clar. Cada un depèn del que tinguem que fer, és el mateix. Moltes persones, sobretot les persones majors, jo sempre dic que això és com els diners del banc, depèn del que entra i del que isca. Ara, si tu has de fer molta faena, doncs has de menjar més. Ara, una persona major que menja i s'està tota la vesprada mirant la televisió, bueno, no té que menjar tant, el que passa és que aquest trosset és molt difícil de calmar. Té datos de, com a part de l'obesitat infantil i els problemes de menjar per fas problemes aquests? Tinc alguns problemes de mortalitat per edats, de la mortalitat valenciana. O si els problemes cardiovasculars cada vegada ocorrissin en més joves? Bueno, actualment estem, les dones i els homes estem aproximant. Degut a la llavor de totes les autoritats i dels metges i tot, hem fet una llavor de prevenció i d'informació, afortunadament la cardiopatia isquèmica està disminuint d'incidència. És la segona causa de mortalitat després de les malalties per neoplàsies o per càncer. El que passa és que no hi ha que oblidar és que moltes voltes, el que no mata tant com mata el càncer, pot ser tant o més invalidant que el càncer. Perquè una persona que tingui un infart i que li destruïsca una bona part del cor, que la fracció d'ejecció, que no és que es quede el 25% a soles del cor, sinó que la fracció d'ejecció, és a dir, la quantitat de sang que entra i la que ix, que ha de ser per dalt del 55%, s'ha de queixir tirar més de la que hi entra, pràcticament per l'estil, o si abaixa per baix del 30%, ja comencem a tindre problemes. Les persones ja no poden fer el que feien perquè se cansen i el risc de morir-se és molt.